Bona nit. La CUP tomba els pressupostos, sacseja el tauler polític i desencadena una crisi de govern. Impàs fins al setembre. I a la tardor, caixa o faixa? Per això jo els anuncio que passat el mes d'agost i en la represa del nou curs parlamentari em sotmetré una qüestió de confiança perquè sigui el Parlament que em va escollir el que tingui la potestat d'aclarir en quines condicions i en quines majories es pot assolir el full de ruta cap a l'estat català independent. O si desencadena el procés per convocar noves eleccions... La crisi dels pressupostos entre Junts pel Sí i la CUP ha portat el president Puigdemont aquesta tarda mateix a anunciar que se sotmetrà a una qüestió de confiança passat l'estiu. El pacte d'estabilitat amb la CUP no ha impedit que el govern quedi en minoria a l'hora d'aprovar la llei més important de l'any. En conseqüència, el mateix president ha denunciat l'acord i l'ha donat per trencat. Trencat no vol dir mort i enterrat. Puigdemont ha optat per gastar l'últim cartuig que li quedava abans de veure's abocat a convocar noves eleccions. Sotmetre's a la confiança del legislatiu que passa necessàriament per recompondre el pacte amb la CUP sota unes noves condicions ara dinamitades. Avui no es trenca cap acord polític. Avui, un acord polític muda. Aquestes paroles d'avui de la diputada copaire Eulàlia Raguant potser agafen més sentit de l'esperat. L'acord no es trenca, l'acord muda. Però per mudar, caldrà refer de dalt a baix els ponts de confiança amb Junts pel Sí. I a l'estiu pel mig, per saber si la CUP, que diu sentir-se no culpable però sí corresponsable de la situació de debilitat actual del president de la Generalitat, està disposada a rellençar la legislatura o bé a deixar caure Puigdemont escapa a qualsevol lògica de pacte que un govern entri als pressupostos al Parlament sense garantir-se els suports necessaris. I encara més que el soci parlamentari actuï amb la llei més important de l'any com ho faria qualsevol grup d'oposició, demanant-ne la devolució. L'aspre debat de totalitat d'avui ha transcorregut entre autèntiques admonicions del vicepresident Junqueras als diputats de la CUP podem tenir discrepàncies sobre quin és exactament l'escenari que garanteix que la gent estigui millor en el futur. Però també és evident que hi ha moltes decisions que són perentòries. L'etern debat, doncs, de com fer compatible la gestió del dia a dia amb els principis i els ideals polítics. Avui, amb tot en l'aire, govern, legislatura, full de ruta, conversa oberta al polièdric amb la diputada de la CUP, Eulàlia Reguant. L'informatiu polític de Catalunya Informació. Edita i presenta Martí Ferrero. Vespre i 9 del vespre i 7 minuts sense solució de continuïtat. Engeguem amb l'Eulàlia Raguant. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona nit. Una de les protagonistes de la jornada intensíssima d'avui al Parlament de Catalunya. S'esperaven que la conseqüència de tombar els pressupostos seria la decisió del president de la Generalitat de sotmetre's al setembre? Una qüestió de confiança? No, jo crec que ja el meu company, el Joan Garriga, ho ha dit, no? que no, no, no ens imaginàvem... Érem conscients de que sacsejàvem coses i que hi hauria canvis, per això també hem dit que no és que sac es trenqués un, un pacte polític o un acord polític, sinó que mudava, que canviava, i que enteníem que això ho havíem d'abordar, però no no preveíem la qüestió de confiança. Uh -huh. El pacte amb Junts pel 6 està trencat i amb la qüestió de confiança el president Puigdemont guanya uns quants mesos de coll. D'aquí al setembre veu la seva formació a la CUP predisposada a votar favorablement la qüestió de confiança? Clar, jo no ho sé, jo crec que la CUP ha de fer com sempre els seus processos i hem de fer els anàlisis pertinents, crec que és prematur per dir... Sí no, eh? i no, no em decanto per cap opció. Jo sí que el que crec és que avui es constatava no?, una diferent interpretació d'un acord polític que ha tingut moltes lectures i que en diferents moments tothom l'ha utilitzat de diferents maneres, però jo crec que nosaltres des del primer dia vam dir que els pressupostos per nosaltres no entraven en aquesta anomenada estabilitat a no ser que responguessin a una sèrie de, de criteris. I amb això ens hem mantingut i creiem que hi ha hagut altra gent, tant del govern com de Junts pel Sí, que en algun moment d'aquests cinc mesos també ho ha expressat així, tot i que avui no ho han dit exactament igual i han dit tot el contrari, molt probablement. La política catalana entra en una mena de període de quarantena fins al setembre, no anticipa escenaris, però deu condicions per refer la confiança i descartar la investidura d'un nou candidat i fins i tot unes noves eleccions? Sí, nosaltres veiem marge, evidentment, perquè nosaltres sempre hem dit que tot això pivotava al voltant de la creació del 9 de novembre i amb la i, i amb el seu desplegament i per tant si això es complegin, de fet tenim les ponències de llei conjuntes on algunes estan començant a treure els seus primers fruits i altres coses que van avançant com la definició del procés constituent, per tant, evidentment, nosaltres veiem opcions i veiem ponts per mantenir la confiança perquè les lleis de la desconnexió entrades en ponència conjunta continuen endavant el procés constituent doncs, està en fase de consulta també viu al Parlament però desapareix la coordinació entre grups que existia fins ara? És a dir eh, bé, les condicions de confiança han esclatat pels aires eh, s'hauran de refer els ponts eh, es trenca la coordinació entre Junts pel Sí i la CUP? Nosaltres no la donem per trencada. Nosaltres el que ja vam plantejar i va plantejar la CUP a la seva Assemblea Nacional d'Esparreguera, més enllà de les frases eh, extretes d'una esmena que ocupava dues pàgines, per tant que era molt més extensa... Sí, però era... que consideraven la CUP deslligada sí, del compromís bueno, però, del pacte de governabilitat. O sí, sigui, aquesta era una frase de tota una prèvia on sentava les bases de com enteníem que havia de ser la legislatura. Nosaltres el que vam dir després era que enteníem que la coordinació havia de ser molt més política i menys parlamentària. És a dir, que havíem de donar molt més pes a la coordinació política de la construcció de la república, de com avançava el procés, i no centrar-nos tant en la dinàmica parlamentària que enteníem que això és el que ens feia perdre de vista l'objectiu de la legislatura, i ens centrava molt en el debat dels estires i arronses i també de les tensions a les que ens generen permanentment la resta d'oposició, que evidentment juga al seu joc i que ens incomoda a, a tots. Mm -hmm. Com que uh, la jornada d'avui ha introduït uh, escenaris... Uh insospitats, inesperats eh, en la política catalana, doncs, si li sembla, obrim el programa La Conversa Política amb els nostres comentaristes. Perfecte. Doncs som -hi. Taula de redacció. Com sempre, a partir d'aquesta hora compartirem el Polièdric amb el Jordi Mates i el Toni Aire. Professors, bona nit. Hola, bona nit. Una pregunta a l'Eulàlia Raguant, i a partir d'aquí, doncs, les anàlisis i els eh, comentaris que corresponguin. Fa mal la imatge d'avui de la CUP votant al costat eh, dels grups de l'oposició que poc o molt combaten el procés sobiranista, el full de ruta per la independència? evidentment no agrada i entenem que les motivacions de les esmenes a la totalitat als pressupostos eren absolutament diferents per tant mm, a nosaltres no ens agrada votar amb certs grups de l'oposició de la mateixa manera que no ens agrada veure com Junts pel Sí vota amb certs grups de l'oposició determinades uh, coses i determinades mocions o determinades polítiques uh, i per tant evidentment mai és algo que sigui plaent per una manera Mm -hmm. Endavant, professor. Sí, el que passa és que segurament a, a nosaltres, com a la majoria de la població, tant ens fa el que li agradi o no li agradi a la CUP, com tant ens fa el que li agradi o no fer a Junts pel Sí, o agradi o no li agradi al PP. Són polítics, són majors d'edat. La, la qüestió aquella del de, pressing CUP, per exemple, aquest, aquesta, victimització és una cosa que moltíssima gent no entenem des del punt de vista de dir, si estàs en política, assumeixes pressió. Si ets decisiu en política, assumeixes més pressió encara. I si a més ets govern, assumeixes una pressió que llavors ja hauria que no estarien tot el dia plorant i no acabarien, però és que per això no votem els polítics. La qüestió és, si aquest vot amb PP, Ciutadans, PSC, això què vol dir pactar amb la CUP? És un dubte que molta gent ens podem fer a dia d'avui. Si això estava en un acord de legislatura en el que es deia, entre altres coses, que no es votaria amb altres partits, eh, els de l'oposició, en qüestions que fossin claus per l'estabilitat del govern, a l'Eulàlia Raon segurament ens dirà que per ells la, els pressupostos no desestabilitzen la legislatura. Hi ha algunes persones en el govern que han jugat això, jo recordo fa uns dies que des de la CUP mm. o el mateix Antoni Castellà des d'aquest seient on està ara l'Eulàlia Raon ens deia fa un dia que no era un drama. I avui, avui s'hi agafava la mateixa Eulàlia Raon sí, des però el, de la el que passa del és que avui els mateixos que deien això, com el vicepresident Junqueras deia que tenia conseqüències severes, importants mm -hmm. i gravíssimes, Què crec que és el que entenem la major part de gent. Uh, des del punt... Sabràs o no de política, perquè les senyories uh, potser son, tenen, uh, diguéssim, uns càlculs molt sofisticats, però la major part de gent entenem la major part del temps <coughs> que estem parlant de pressupostos que tenen moltes conseqüències, que parlem de mili, milers de, de, de milions d'euros, de molts diners, que tenen conseqüències en partides socials, etc. Per tant, a partir d'això, a mi que m'expliquin tot el que vulguin a propòsit de que és aquesta llei que avui entra al Parlament per tramitar-se no, té, no desestabilitza, però només hem de veure les conseqüències. És evident que desestabilitza. I a partir d'aquí el que ens sorprèn, els agradi no la CUP, els agradi no Junts pel si, sí, o el que sigui votar amb altres, és que simplement això contradiu un pacte. al uh, uh, el pacte a què obliga la CUP, aquella el que van arribar per la legislatura? A veure, jo crec que ho hem dit durant cinc mesos des del primer moment. I som els altres que som curts i no ho no, entenem, potser. No, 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 i molt probablement que nosaltres en ni ens hem sabut explicar ni hem sabut generar ni les complicitats ni les confiances... I que el pacte la... estava carregat d'indefinicions i d'ambigüitats està... molt bueno, Però jo aquesta frase aquí... estava, la de no pactar o no votar amb altres grups de l'oposició... Uh, sempre sí, i quan sí, es veiés per allà l'estabilitat de la legislatura. No, no crec que està per allà l'estabilitat bueno, de la legislatura. No, però, clar, aquí llavors és on nosaltres sempre hem dit que l'estabilitat de la legislatura girava al voltant del desplegament de la declaració del 9 de novembre i del que era la centralitat de la legislatura. I res més nosaltres enteníem que l'objectiu és una legislatura extraordinària, i això ho, ho comparteix tothom, curta, eh, amb uns terminis diferents a qualsevol altre, amb un mandat polític molt diferent a qualsevol altre, perquè no és la gestió mm. del dia a dia, sinó que era a eh, portar-nos a les portes de, de la república. A ningú se li escapa que si no fos per això la CUP mm. i Convergència Democràtica no haguessin sabut mai al votant d'una taula. Sí, això aïe. ho tenim tots clar. Uh -huh. Llavors, per tant, a que nosaltres enteníem que quan ens referim a estabilitat parlamentària era perquè complíem aquest objectiu i qualsevol el que ens garant... o el que asseguràvem que garantia l'estabilitat era a tot el que circulés al mm. voltant d'això. Els pressupostos podien haver circulat al voltant d'això mm. o no fer-ho, però tant entenem que aquests pressupostos no garantitzen o no apostaven de manera clara per, per, per apropar-nos a, a la construcció de la república. Però... I aquest és un debat mm. que ha existit amb en, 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 en mm. la CUP i Junts pel Sí i que hem estat parlant i per això nosaltres ja fa dies, quan vam decidir presentar l'esmena de totalitat en un Consell Polític més cap, el que vam dir va ser presentem uns altres pressupostos, és a dir, seiem i el que hem començat a fer ara de parlar i d'avançar, en lloc de posar aquests pressupostos que encara no havíem eh, tancat o que les grans xifres, el gran marc, no el teníem de tot acordat, retirem-los, seguim treballant i a partir d'aquí posem-ne un, posem uns de nous mm. on com a mínim en els marcs estiguem d'acord. Aquí genera una pregunta que jo li faré a l'Ola Lerroana a propòsit d'aquesta possibilitat o no de retirar una prèvia és, és dir simplement una qüestió molt bàsica. Avui la diputada del PSC, per exemple, ha anumerat una sèrie de votacions que el govern ha perdut perquè la CUP ha votat amb l'oposició o simplement ha fet que perdés el govern eh, a la majoria de govern a 15 a, a, votacions. I són unes quantes, anàvem a 60, em sembla. Eh, Déu-n'hi-do per tenir una legislatura no estable eh, o, o estable segons, a ulls de la CUP. Ara, de més, els pressupostos tombats. Uh, la pregunta és mm, tenint en compte que la CUP observa que res de la que, del que ella faci desestabilitza, fins i tot no votar uns pressupostos, fer perdre una seixantena de votacions uh, com a mínim a, a la majoria de govern, um, entenc que el vicepresident Junqueras o algú des de la Conselleria d'Economia no negociés amb vostès abans de presentar-ho? Ho dic perquè vostès també podrien podien haver mostrat una certa transigència, una certa flexibilitat, obrint-se el debat típic de dir som força decisiva i durant la tramitació al Parlament millorem els comptes. en parlarem, millorem els comptes. Entenc que vostès no refiaven gens ni de Junqueras i Esquerra, ni de, com, ni de eh, Convergència i Puigdemont i han considerat que es mena la totalitat i no hi havia eh, cap altra. I... Però entenen que no s'hagin sentat amb vostès abans? És que can amb nosaltres s'han sentat. Nosaltres I no, no, hem negat mai que no s'hagin sentat. Hem mm. dit... O sigui, aquí hi ha dos, dos temes. Una és, però no ha servit de res. Bueno, hi ha, aquí hi ha diferents temes. Una cosa és les polítiques del dia a dia i és la part que es pot modificar en la tramitació parlamentària mm. i l'altra és el gran marc com es construeixen els pressupostos. I és on no vam arribar a un acord o no vam arribar a temps d'arribar a un acord, que és com abordem el tema de, del dèficit, com abordem el tema impositiu i dels ingressos, tot això, un cop es passa el, el debat a de la totalitat, ja no es pot modificar uh -huh. aquestes eren les converses que nosaltres estàvem tenint nosaltres no estàvem entrant i no volíem entrar i això sí que és cert, quan Junts pel Cidiu que nosaltres vam dir que ens esperàvem el tràmit parlamentari nosaltres sí que vam dir que hi havia una part que no entraríem a discutir partida per partida prèviament i que ja acceptàvem modificar algunes coses en el tràmit parlamentari uh -huh. però nosaltres des del primer moment vam dir que enteníem aquests pressupostos com una eina política com una eina que havia de marcar grans canvis i que això no és en el tràmit parlamentari que es pot corregir perquè com que un cop passa el tràmit parlamentari el topall de despesa, el topall d'ingressos total està fixat i el topall per cada departament està fixat i no el podem modificar nosaltres ens hauria agradat poder haver arribat a un acord abans que els pressupostos entressin no ho vam fer. Això no vol dir que no parléssim i que no però hi hagués voluntat d'entesa. Va portar algun lloc al parlar aquest? Vull dir, perquè els ciutadans en, ens interessa que parlin, però que serveixi d'alguna cosa. Jo crec, i ho hem... Vull molt dir, express... perquè vostès sabien que els pressupostos no serien els de la CUP. Això ho teníem molt clar i en, en cap moment, crec, en, en el que, a més a més, em sembla que la setmana passada mm. va sortir públic quan un veu el marc negociador de la CUP, crec que tothom pot intuir que no, no, no és, ni són les no, propostes que intuïm tots. Un afegit, a veure, afegit, afegit, afegit. Uh, potser és que demanar tot el pas sencer ens deixarà fins i tot sense les angroenes, en el sentit que uh, la CUP, a contracord, deia, mm, fa unes quantes setmanes facilitava a l'Ajuntament de Barcelona la modificació dels pressupostos de l'alcaldessa Ada Colau. Ara, en canvi, tomba els pressupostos del govern de la Generalitat. També a contracord, assegura. Uh, quan s'equivoca la CUP? Abans a l'Ajuntament de Barcelona, avui al Parlament de Catalunya... Ens podem equivocar moltes vegades, però jo crec que si algú recorda, hi va haver un moment que era la CUP tomba els pressupostos del canvi a l'Ajuntament de Barcelona. Es van retir... O sigui, hi havia d'haver una modificació pressupostària, es va aturar i després va, va arribar perquè es va aconseguir acordar més i avançar més. Mm. no és que hi hagi una diversitat o hi hagi diferent estratègia o diferent manera d'entendre, o és la CUP té els seus processos, a més a més, de presa de decisió, i en cada cas, i en cada municipi, i en cada espai, pren les seves decisions. El que ha passat avui mm, ho podíem haver corregit, o potser no, si haguéssim tingut... O sigui, dic que potser no, perquè en el fons els processos de debat són els que són, però si potser haguéssim tingut més temps i hagués hagut algunes coses que haguéssim pogut abordar de manera més, més clara, potser ens haguéssim estalviat això. Això no vol dir que el 20 de juliol potser no hauríem acabat de els pressupostos però hi hagués hagut un primer marc més comú tampoc vol dir que no hagin parat vol dir que no hem entès de la mateixa manera què havien de ser els pressupostos del 2016 en aquesta legislatura extraordinària això és mm -hmm. evident, professor Mates no, a veure, jo penso que tot el que ha passat avui mmm, ens permet concloure primer, que l'acord polític que es va fer tenia una dosi d'ambigüitat molt elevada probablement no hi no hi havia altre remei d'incloure eh, aquesta dosi d'ambigüitat, no sé si tan elevada, però en tot cas una certa ambigüitat perquè es fes aquest acord. Perquè efectivament, eh, no sabem ben bé si els pressupostos entren aquí o no entren aquí. Eh, si els pressupostos són rellevants o no són rellevants. Eh, crec que va ser el mateix president Puigdemont que va dir que els pressupostos no entraven eh dins d'aquesta part de, de l'acord i després la CUP això també eh, ho ha ratificat. Primer punt. Segon punt. El que demostra també és una eh, falta de confiança extraordinària eh, entre Junts pel Sí eh, i la CUP, i jo diria que també eh, a vegades doncs, eh, aquesta confiança pot trontollar fins i tot dins del grup parlamentari de Junts pel Sí, però ara estem parlant de Junts pel Sí i la CUP, confiança que és absolutament necessària si es volen dur a terme els objectius mm, impressionants que, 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 que s'han plantejat per aquesta legislatura. Després, eh, si realment els pressupostos eren tan, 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 tan rellevants, jo entenc que mm, vaja, o, o alguna cosa ha passat. Ara ens diu uh, a la Raguant que uh, potser no, no hi va haver prou temps per acabar de uh, negociar uh, aquesta part pressupostària que si ja entra doncs, en tramitació ja no hi ja hagi inamovible. Doncs bé, fan no sé quants mesos que estem parlant d'aquests pressupostos i de mirar de fer uns pressupostos nou pel 2016, per tant, jo entenc que de temps per negociar i per parlar i, i reparlar i ofertes i contraofertes i propostes i contrapropostes, ni ha hagut... Bé, sembla ser que això no, no ha fructificat o no s'ha fet. Després, eh, clar, aquí també una mica tinc la sensació que, que, que sabem veritats, veritats a mitges o, o, que no sabem ben bé què és el que, quin és el rerefons que hi ha hagut eh, en tota aquesta negociació, eh? perquè uns ens diuen que, que s'ha negociat molt, els altres ens diuen que no s'ha negociat gens, uns ens diuen que ja estava tot pactat quan, quan es va entrar el, projecte de llei i els altres ens diuen que, que no és així. Per tant, també, eh, doncs, vaig a concloure, que és una trista constatació, que eh, que enredi en qüestions eh tan rellevants eh, com aquestes, que ja entenc que també sovint en la política hi ha una certa dosi de de de, de en fi, de, de dir les coses no no pel seu nom, però en aquests moments crec que convindria que que quedés clar tot això. Ara, dit això, bé, doncs Ara, eh, suposo que en parlarem de la qüestió de confiança, mm -hmm. ara es tracta, segurament, i això és el que demanaria a tots aquells que van donar suport a aquestes dues formacions polítiques, a Junts per la CUP, de eh, tornar eh, a refer a refer relacions i a refer pactes entre aquestes dues formacions polítiques, entenc que s'ha complicat perquè la sotragada ha estat fortíssima, uh -huh. però, vaja, una dos o o fas això o o plegues. Doncs parlem-ne perquè a veure, sí que és cert que eh, el pacte de la governabilitat, eh, doncs, eh, incorporava el compromís de la CUP de no votar mai contra el govern al costat dels grups parlamentaris que combaten el procés i que això no estava referenciat explícitament als pressupostos, però és d'una enorme ingenuïtat política pensar que no pactar pressupostos no desestabilitzarà la legislatura mm. i no tindrà conseqüències gravíssimes per l'estabilitat del govern. Sí, però, no sí, però, uh, a partir d'aquí, sí. si em permet, professor, sí. abans la diputada Aragona ens deia jo veig marge per refer els ponts de confiança i guanyar la qüestió de confiança. Uh, bé, doncs eh, m'agradaria saber eh, ara que la legislatura eh, està absolutament en l'aire què pensen fer des de la CUP per salvar aquest pacte de governabilitat i el full de ruta independentista? És que per notes la legislatura no està absolutament en l'aire, malgrat eh, hem dit que enteníem que eh, era un sotrac quan s'ho pagàvem o, o el que fos. És, això és evident. Nosaltres entenem que hi ha tres ponències de llei conjuntes que estan eh, en marxa, que hi ha una comissió que treballa en els temes de procés constituent, i que, per tant, això és el pilar d'aquesta legislatura. Tothom diu, no, no aprovar els pressupostos, tiren l'aire de sempre, això és eh, molt lògic. Però és que nosaltres diem és que aquesta legislatura no és una legislatura lògica ni normal. Per tant, els paràmetres en els que treballem en una legislatura normal no els podem fer servir. No estem fent una cosa normal. Per tant, hem d'utilitzar uns altres paràmetres. I per això nosaltres ens vam comprometre el que ens vam comprometre, que és en base a la construcció de la república i en base a desenvolupar la declaració del 9 de novembre. La primera persona que parla de que els pressupostos no estan inclosos en l'acord d'estabilitat no és la CUP, és el president Puigdemont en una entrevista en aquesta casa amb la Mònica Terribas el 14 de gener de 2016. Per tant, eh, no som sí. nosaltres que diem això. Bueno, però existeixo en el problema però, de la ingenuïtat política, però, però, no, però una de no cosa, calcular les una, conseqüències, una, sí. de no donar suport a la tramitació és, parlamentària. És que una cosa és que digui és el president Puigdemont, però ah, després tant ell com, com a Oriol Junqueras, que els ha elaborat a la seva conselleria, aquests pressupostos eh, els anaven a votar. Jo crec que no hem de confondre la gent. És a dir, el que digui el president Puigdemont en un moment donat, com el que poden dir altres polítics, és política, entre altres per estovar situacions com la que han passat ara Restar, per exemple, importància venia a dir que s'han d'apropar posicions si des del el president Puigdemont hagués dit això és indiscutible, o voten o engeguen en a l'aire la legislatura, xantatge escratxar la CUP, pressing CUP s'haguessin dit mil i unes coses com que li resta és important si dius, parlem-ne fas, ara, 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 no, no, fas ara, carafalls, ara... Rauant és que jo, eh, deia la Mireia boia, ai, perdó, deia l'Eulària Rauant que aquesta legislatura igual no és ni lògica ni normal, hi ha molta gent que pot pensar que és el comportament de la CUP que no és lògic ni normal i parlo, per exemple, de Lluc Salelles, no és sospitós d'Anticup, per exemple, persona de la CUP, que avui parlava de a cada llençol perdem una bogada, amb un tuit retuitejat per Mireia Boia, per exemple, de la CUP. Un alcalde de la CUP parlant, primer va ser el qui, ara ha sigut el com, espero que mai arribem a parlar del què o qüestionar-nos el què, deia és a dir, ara l'Oliver Rauan ens ve a parlar i ens explica, evidentment, la seva visió eh, com si fos el més normal del món i el més consensuat dins la CUP però no és cert, és a dir, igual com hem vist claríssimament que Junts pel Sí no és una humanitat diguéssim, de pensament, mm -hmm. evident té Esquerra Republicana i Convergència dins i persones independents la CUP no podem fer com si mmm, tothom estigués totalment d'acord amb això que està passant i fos el més normal del món el que està passant. És a dir, hi ha moltíssima gent dins la mateixa CUP i hi ha, jo no et diria, dins dels que van votar la CUP a l'última legislatura, que segurament no entén ni com a lògic ni com a normal això que ha passat. Per exemple, en qualsevol país del món, no és només a Catalunya i a l'estat espanyol, que uns pressupostos caiguin és un daltabaix polític. Tu miris per on tu miris. Més amb una autonomia intervinguda com la nostra. Pregunta, què haurien de ser els pressupostos per la CUP? Quan ara l'Alegría Raguán deia no ens hem entès segurament en què havien de ser els pressupostos per uns i pels altres. Què havien de ser per la CUP? És a dir, com sumar ara que aquests pressupostos hagin de tornar o no entrin al Parlament i què hauria sumat que hi fossin. Perquè al final la declaració de desconnexió, per comptes de ser un accelerador del procés, s'ha acabat revelant com un dinamitador eh, de la majoria independentista, del Parlament continua sent una majoria independentista operativa. Evidentment. Jo crec que aquí han sortit moltes coses, eh. Jo crec que que la CUP és diversa, té diversitat d'opinions i per tant eh, en els processos de debat s'expressen i surt el que surt i llavors hi ha qui està més content i hi ha qui està menys content Al contrari, el contrari seria negar l'evidència últimament negar l evidència... L evidència... estan contents els mateixos això ah, no, si és veritat faria una reflexió, la mateixa sí, i, meitat sí, sí. Sí, faria una reflexió, és a dir, últimament se sap que estan contents els mateixos perquè últimament la CUP està molt més exposada públicament i no, no, no ho dic com a crítica eh no. és, és com un fet i és, és una normal. realitat i és normal, però de tota la vida la CUP ha tingut aquesta diversitat d'opinions, ha tingut aquest, El 50% sempre, d'aquesta manera? Amb jo no, no sé si el 50%, extremades. però hi ha hagut sempre uh, aquesta situació de diferents posicionaments i que en funció del debat o en funció del moment surt o, o té més uh, sortida una opció que, que una altra. I per tant, la postura de Lluc o d'altra gent és absolutament legítima, clar, normal, o sigui, i dins la, la CUP eh? es viu... Amb, amb normalitat i amb naturalitat. Com es viu que el Biol, per exemple, o Iceta estiguin tan contents, també? I que no ho estigui Antonio Baños, per exemple, que va ser el cap de llista a les últimes eleccions? La veritat, l'alegria o no l'alegria d'Iceta de, no o del Biol ens preocupa relativament poc. I la de Baños, poc. una miqueta més? Alguns votants de la CUP? La d'Antonio Baños, jo crec que, bueno, Antonio Baños va ser el cap de llista, va ser diputat uns mesos, i ell, per decisió pròpia, va decidir plaga. i per tant jo li respecto tant que plagués com que ara opini i no comparteixi decisions... Em permet una indiscreció? Sí. Uh, a propòsit no de la gestualitat de l'Eulàlia Raguana i a la nit a l'hora, doncs, de comunicar públicament a través d'una roda informativa la decisió de la CUP de mantenir el veto als pressupostos. Jo crec que va ser, eh, des del punt de vista semiòtic, eh, molt reveladora. Jo la vaig notar incòmoda eh, intentant defensar una decisió que probablement no compartia i això relliga amb aquest costum a que ens ha eh, doncs, lligat la CUP de dividir-se gairebé per la meitat cada vegada que ha de prendre decisions Transcendents, eh, que afecten el procés sobiranista es pot suportar gaire més aquesta tensió interna eh, de fracturar l'organització per la sí. meitat, encara que després s'assumeixin com una sola persona les decisions que s'acaben prenent, però, però a veure al final això no esclatarà? Aquestes contradiccions no poden cristal·litzar en una scissió interna a la CUP? No ho sé, això jo crec que no, de moment no ha passat i no tinc la sensació que, que pugui passar també em, em, bueno, em sorpreno, ja, ja començo a estar eh, habituada que el tema de la gestualitat, a més a més precisament jo, que tinc tendència a ser molt expressiva, a que s'analitzi molt. És el que em va inspirar, eh? Sí, sí. I crec que no l'únic. Però, bueno, sí, però també he rebut crítiques perquè en algun moment vaig riure i, per tant, què feia rient? Vull dir que és absolutament sorprenent com es generen certs relats. Jo compartia la decisió que es va prendre ahir a la nit i, per tant, molt probablement, la incomoditat venia de que a ningú li agrada les situacions on, evidentment, hi ha o resultats ajustats o hi ha gent que no està tan satisfeta com l'altra que, en el fons, a ningú uh, l'alegrava la situació viscuda ahir, com a ningú li, va li o sigui, estava content amb l'empat ni ningú estava content quan el 3 de gener la CUP va prendre una decisió per més que uns fos la decisió que volien i els altres no, però la, les situacions no són agradables. Jo crec que venia més allà. Però la divisió de la CUP, que està tan posada sobre la taula últimament, perquè és evident que hem, hem repetit una sèrie de votacions on, on hi ha hagut uns resultats com, com molt ajustats, jo crec que parteixen més del fet que quan un fa una votació, doncs, evidentment, és o A o B, mm -hmm. i hi ha tots uns matisos que no hi són en les mm -hmm. votacions. Es perden, sí. Per tant, es polaritza molt més, però es polaritza molt més el resultat que no la realitat del debat mm. i de com es prenen certes decisions i de postures internes. Però aquestes contradiccions es verbalitzen i s'acaben publicitant, perquè l'endemà doncs, eh, organitzacions integrants de la CUP, membres del GAP, Poble Lliure, s'expressen doncs, eh, en termes crítics per la decisió presa, eh, individualitats eh, notables de la CUP doncs, també se'n desmarquen. És una tensió permanent que, a més a més, eh, prové d'una divisió gairebé al 50% de les posicions. Eh, la gent es pregunta si eh, doncs, eh, és una tensió que la CUP pugui eh, resistir gaire més o si és un problema de falta d'estratègia de l'organització. jo crec que és una tensió que la CUP pot resistir perquè tothom estigui més o menys còmode amb les decisions que s'acaben prenent, uh, està convençut de la manera en la que es pren, tot i que sempre és, evidentment, millorable i que sempre pot ser uh, més rica, etc, però que la metodologia o la manera de presa de decisions i de debats, tothom està convençut que és la, la manera. Per tant, que després surtin tuits o diferents postures també entra dins una mica la, la normalitat i la lògica de en un món on ja vivim absolutament 2.0, on tothom s'expressa permanentment. La normalitat, per la normalitat en el conjunt de les organitzacions polítiques és que situacions d'aquestes característiques acabarien eh, amb els partits absolutament esbarlats, trencats. Clar, però per què? Perquè bàsicament els partits polítics fan servir una metodologia de prendre decisions absolutament diferent a la de la CUP. És a dir, si la CUP pren aquesta metodologia de prendre decisions i hi ha un resultat, doncs, frec a frec, no passa absolutament res. Ara, si en una altra, en una altra organització, en la majoria, jo diria, de les organitzacions on no es pren eh, aquest sistema de, de, de presa de decisions, on no s'adopta aquest sistema de presa de decisions, doncs això pot generar una certa divisió interna. I, a més, si, com passen la majoria de forces polítiques, aquestes decisions venen de dalt a baix i no pas de baix a dalt, doncs encara la divisió pot ser eh, més, més flagrant però jo crec que, a veure, segurament tot això ve de l'empat aquell famós de, de Sabadell, va ser? Sabadell, de, Sabadell. de Sabadell. Si no hagués passat allò, ara no estaríem parlant ni d'empats, ni de divisions, ni, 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 de res, ni de res de res, probablement. I, I al capdavall, a veure, jo crec que aquí el que, el que, que s'està jugant en aquesta legislatura va molt més enllà no? de, de, de com es prenen les decisions a la CUP i, i, i té a veure probablement amb, amb aquest no? full de ruta que es va pactar o, amb, o amb aquesta declaració del 9 que, que es va pactar. Jo que li volia preguntar a l'Oli Reguant és quina part de l'annex de la declaració del 9 no s'ha complert o quins punts són potser els que més trontollen en aquests moments d'aquell acord del, del 9 -N. i si n'hi ha algun, si veu capacitat de, de maniobra o, o, o veu tot una mica encallat. Mm -hmm. Jo diria que de l'annex de la declaració del 9-N, per exemple, trobaríem tot el que té a veure amb pobresa energètica o habitatge, que tot i que el govern diu que va complint, si un parla amb els impulsors de la ILP diuen que no. Per tant, vol dir que aquí hem de trobar algun terme mig. Molt probablement hi ha alguna cosa que no quadra. podríem trobar també el que és la desobediència a la que no s'està complint de la declaració pròpiament podríem entendre que la desobediència al Tribunal Constitucional, un govern que recorre permanentment al Tribunal Constitucional no està desobeint i acaba acatant les decisions del Constitucional hi ha algunes coses que no s'estan fent i això és el que nosaltres diem, és a dir, si sí, vam decidir que l'obediència era el Parlament de Catalunya i que no ensopeïtar amb les decisions del Tribunal Constitucional, el que no té molt sentit tampoc és que anem sistemàticament recorrent tot el que arriba o acatant totes les decisions que arriba que arriben. Que hi ha coses que no es fan com, com diu la CUP o com es va marcar el 9N, jo crec que hi ha molta gent que sap que és així i que no només ho sap, sinó que ho celebra. És a dir, la CUP, a més d'un moment, ha parlat de que està sotmesa a un xantatge, una pressió excessiva, fins i tot ara es, passa, es parla d'escratxe. Hi ha molta gent que podem considerar que la declaració del 9N la va signar Junts pel Sí, sotmesa a un xantatge també, que era... Eh, què es pensava Junts pel Sí? Votem això, aquest engendre, aquell document que no s'entén de res i que des del minut 1 tots, moltíssima gent, o la major part de gent que ens hem posat a mirar el document i analitzar-lo, vam veure que en molts casos no tenia ni cap ni peus, ni tenia una mínima coherència fins i tot en el redactat, eh, i que es va signar a canvi del, del que pensava junts pel sí, que seria cedir amb alguna cosa, jo crec que no val calcular les conseqüències de com cedien davant la CUP i a canvi de tan poc que cedien eh, que això tindria conseqüències d'alguna correspondència per part de la CUP que no va existir. Eh, a partir d'això dir que les coses no avancen segons la declaració del 9-N eh, ni com voldria la CUP, jo crec que moltíssima gent ja ha arribat a la conclusió des de l'independentisme que s'ha de celebrar en certa manera i que no passa res. Avui el president Puigdemont ha tingut un, un, un discurs davant de la CUP que ha sigut un autèntic xàfec ha sigut un xàfec sense gró, perquè Artur Mas despoava aquest punt de gró, suposo que fins i tot personal, però contundent, que jo crec que hi ha molta gent a l'independentisme que l'estava esperant ja davant de la CUP. La CUP és contundent i no se n'amaga. És contundent, és, en certs moments fins i tot, intransigent, és inflexible, i tot això ha sortit gratis durant bona part d'aquest camí. Fins i tot s'ha posat en valor i s'ha reconegut durant bona part d'aquest camí dient que és autèntic, que és coherent. Deies, deies. Davant d'això, la coherència sí. dels altres també existeix. Deies. Ho dic perquè tots fan política. Deies no? xàfec del president Puigdemont a la CUP. Indiscutible. Però continua en mans de la CUP. El que fa és guanyar mm. temps, Mira, uh, deia, aquesta... cremar, cremar mm. l'últim cartutge mm. que li quedava Aquest... abans de no haver convocat és... i donar, d'alguna manera una segona oportunitat per veure si la CUP fa propòsit d'esmena i d'aquí al no, setembre es no refan els ponts de confiança i eh, es restableix mm. la majoria independentista mm. operativa al Parlament. Mm. És mm. l'única manera de completar la legislatura no. de 18 mesos. O no, o, o, de, o de finalment acabar-la. Ah, sí, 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 sí. si, si es vol, si si vol convocar l'acció, no sí, sí, sí. Jo, clar. si em permets vehicular això cap a una pregunta cap a l'Ola Lerragüen, és, jo, com he interpretat això que ha fet avui el president Puigdemont, en clau primera, de plantar-se, és a dir, d'algú que es planti davant de la CUP, igual com ells es planten davant dels altres, però segona, si no vols caldo, dues tasses. Pressing CUP, i no sé, i aquesta és la pregunta, si ho ha interpretat en aquest sentit, Pressing CUP, aprovar els pressupostos, si no s'aproven, desestabilitzeu la legislatura. No els aproven, amb tota tranquil·litat d'esperit. I dius, molt bé, si, us, si voleu llençar la legislatura en l'aire, ho haureu de votar. Haureu de votar amb el PP amb Ciutadans, amb PSC, una, una moció de confiança que engegui a rodar el govern que vosaltres veu fer possible que existís, no sabem encara per què. Ho considera o oh, ho llegiu en aquesta clau? És a dir, de pressió doble? És a dir, us sentiu ara doblement pressionats per dir mm, si realment no volem aquesta legislatura, la haurem de votar i ho haurem de votar amb altres partits que encara que no ens agradi, tindrà la mateixa conseqüència? No, nosaltres entenem que era una reacció lògica que nosaltres no havíem previst, que no eh? però, no, no, però, però quan l'ha feta hem dit, ah, clar, té tot el sentit del món, però és que som amb, amb això som així, és que no, no enganyem. I, I quan ha sortit el nan, el Joan Garriga, ho ha dit, i era absolutament sincer el que estava dient en aquell moment. Per nosaltres té lògica, i per tant nosaltres ara també engeguem un procés i com m'ha dit entomem el repte de veure com solucionem això i quines noves bases som capaços de posar o no posar i com la CUP també entoma això i això ho assumim perfectament. Jo crec que una cosa és això, l'altra cosa és l'anomenat pressing CUP que podríem graduar i posar a diferents nivells. Com hi ha una tots. Sèrie, clar, hi ha una sèrie de coses que, no és... Com, com, en tots, no? Eh? Home, no és, no. és, pres... és a dir, quants opinadors no hi ha, o analistes, o, o poders factis que estiguin en contra de Podem, de Barcelona en Comú, d'Artur Mas en el seu dia sí, no, d'Esquerra no, Republicana. No, és dir, jo no, discutiria... No. Sí, sí, sí. sí. No. Jo discutiria no. certes, jo discutiria no. certes coses i jo crec que ho, ho entomem podríem, o com a mínim les persones que acabem donant la cara en els diferents moments ho entomem totes, però jo crec que... I cana Gabriel, últimament, per cert, no la sentim molt, bueno, eh? Bueno, i... matí estava... però, casa nostra, però com a vostè arriba. o com a altres jo l'escolto menys, però bueno, Perquè jo portava... Sí, sí, perquè jo portava pressupostos i em va tocar durant una setmana, el que passa que va coincidir amb altres coses i vaig acabar parlant d'altres coses i per tant la notícia va ser una altra una cosa una i, no els altra. Sí, sí. i no els pressupostos però jo sí que crec que hi ha hi ha una certa opinió pública mm. opinió en els mitjans que en certes coses ha utilitzat de manera poc eh, normal algunes frases tretes de context o algunes coses que s'han amplificat i han generat un soroll. Però això no és, no és victimisme? Vull dir, no es no, passa amb no, tothom? No. Vull dir, bueno, tots els polítics poden dir que els descontextualitzen les frases molt probablement però jo crec que, que hi va haver una setmana que es va generar un boom al voltant d'una sèrie de coses que, que no eren absolutament certes de sí, sí. Sou, sou decisius i, i, ho, as i ho assumim i ho no us ho ho sembla no que ho, ho, no, no, per no, no, ho assumís una cosa és que ho assumim una altra cosa és que creguem que és normal i que eh, ho hem de sí. viure jo crec que hi ha una sèrie de coses que no ho són no passarà res que us critiquin no, que... És que això és el més normal del món. Ah, que, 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 ens critiquin i trobem una cosa més normal del món. Mm. Perquè teniu opinió pública a favor, també. <susurra> I déu nhi no? com és de contundent. Evidentment. Mm, que ens critiquin i no, critiqui gaire, no ho gaire, trobem... No normal. Oh, no, jo, jo no, el que veig... Eh, a veure, jo, jo discrepo un aquí del Toni Aire. De, de, jo entenc que, com a mínim, els independentistes... No, aquí el poliàtric, la discrepància sana i no les està no, no, no que jo, jo crec que la majoria d'independentistes sí que encara veuen amb els ulls la declaració del nou 9 i que es compleixi eh, tot allò que es va pactar al 9N, perquè si no, vaja, eh, si no són uns independentistes que, francament, no, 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 que no acabo d'entendre... Però no hi ha una única via, no, Jordi? Perdó? Que no hi ha una única via. No, veure, Esquerra, si, es per exemple... Que, si va fer aquell acord, se suposa que es va perdre amb molts ulls, i no. llavors es va en el tí. És molt eh, suposar, eh? és anar amb el llir i la mà, pensar No, no, això. No, però es va en tí, i encara hi ha molts diputats de Junts pel Sí que, escolta, eh, tornarien a repetir exactament I tot allò que, no. que... Bueno, però n'hi ha que sí per, tant, <laughs> no, Clar, per tant... Jo crec que aquí part, partim de la premissa que sempre es, o sigui, es diu molt i es parla molt de que la declaració del 9 era el xantatge de la CUP. No, no, dic, sí. igual com es parla d'altres xantatges, sí, sí. també no, es podria no, però, però així. és que jo crec que... Bueno, que jo crec que hauria de ser junts pel sí o les persones que estan ne negociant això que sortissin i expliquessin si ho van viure viure com un xantatge. Ja ho han explicat. També és una cosa. Potser no són amb el llenguatge a... tan contundent com vosaltres, però han vingut a explicar el per què van haver de firmar allò, que segurament... Però és ha hagut, que jo crec que es barregen coses, perquè ha mai va sortir una... en les converses sí, de la declaració ha... el nom d'un possible president. Bueno, però ja hi era damunt la taula en una altra negociació en paral·lel al moment no i bastant decisiva, i hi ha moltíssima gent que t'està dient simplement no hi ha una única via cap a la independència. Uh, hi ha moltíssima gent que et diu legítimament, i per cert, amb un suport social més ampli que el de la CUP, que t'està segurament la via de la desobediència constant, no és la manera. S'ha d'arribar però... a un cert moment... I escolta, i jo no, com que no, mai no m'he independentitzat, ni com a Catalunya, ni com a ciutadà, com a independent, sí, com a persona independent, Però sí, sí, fa uns anys. Però vull dir, no sé com va això, no sé qui té la fórmula, si vosaltres o ells, però el cas és que no la teniu la mateixa fórmula. Però jo faria una reflexió, és a dir, el, la declaració mm. del 9 de novembre parla dels 18 mesos. Mm. La CUP sempre ha dit que els, per començar, que els 18 mesos són els de Junts pel Sí. La CUP no, no, no quantificaven 18 mesos el procés en de ruptura. Quan ho quantificaven? No ho quantificaven en temps, quantificaven un procés d'anar generant per, des, per fer el desencadenant. La CUP no parlava de tres ponències de llei, les tres ponències mm. de llei són proposta de Junts mm. pel mm. o Sí. Sigui, allà hi ha una sèrie de coses que no és la CUP que no, posa... La, els seus la, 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 la majoria de coses que, que hi ha a la declaració sí. del 9-N són més de Junts pel C Sí que de, que de, la, de la CUP. CUP això però, està, està claríssim. Altra cosa no, és que ara Junts pel Sí ho vegin bons ulls o mals ulls. Llavors és que es desdiuen del que van pactar bueno, com eh, llavors. Com la CUP es també de molts dels seus pactes, no? Bueno, no sé si es desdiu o no es desdiu. L'estabilitat. Perquè depèn de com interpretis aquests pactes. I després hi ha una cosa, en el Sempre. tema dels pactes, que eh, clar, els pactes són cosa de dos o de tres, mm -hmm. en aquest cas són de tres, mm -hmm. d'Esquerra, de Convergència Democràtica i de la CUP. I dels independents. Eh, la dels CUP Cups. està en el punt de mira, és l'asa dels cops perquè eh, ara ja estem habituats a que la CUP sigui l'asa sí. dels cops i el present Cup, jo, vaja, el tinc, no, clar, no, absolutament claríssim que hi ha un present Cup eh, brutal des de, des de la negociació de la investidura i des del 27... S. però, eh, clar eh, quan hi ha un, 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 una negociació és una negociació de tres no una negociació eh, unilateral cap, cap, cap a un altre és a dir, si els pressupostos no funcionen, si la legislatura no tira endavant si les lleis aquestes no, no acaben fent-se si no es fa allò que està pactat en la declaració del 9N eh, vaja, eh, jo tots són corresponsables sí. de que no es faci això. Això és, això. és evident, Jordi, el fracàs és col·lectiu. I uns estan governant, per cert, el, el i uns estan governant no, només una cosa, i el ho estan governant amb un únic interlocutor, sí. que és la CUP. No, però Jordi, només una cosa, el fracàs és col·lectiu de l'impedentisme i de les forces implicades. Ah, exacte, evident, exacte. però és que Convergència i la convergència la Esquerra, tu creus que estan d'acord amb tot el que fan i amb tot el que pacten? No, és a dir, i la CUP, eh, i la CUP, i la CUP però el la que fa de... la CUP és descarrilar tota la... amb un moment clau, no t'ho dic perquè... Però un pacte i una negociació és és una sessió de, sí, de totes evident, les evident, parts. Evident, però és que aquí sembla que només cedeixi a Esquerra i Convergència. Ah, I la CUP, doncs, a no hi ha molta sembla, eh? part de la ciutadania que no sabem encara què ha cedit. Ah, doncs és a dir, a mi, no i, no eh? i en els moments... <laughs> no, que, no ho, no, no, ho dic perquè la, els ases del cop que tu dius, aquesta victimització que es fa constant de la CUP, jo dic, hi ha els altres que no reben pressió. Vull dir, és que sembla ara perquè ortomàgia no, ja no hi és, per exemple, tant. però aquesta persona que va ser president de la Generalitat, que per cert, eh, ha de desfilar encara uns dies davant d'un jutge, a una vicepresidenta sí. que Joan Ortega, que no sí. es destacava per ser eh, sí. la gran independentista o la consellera Rigau, sí. per exemple, aquesta gent no ha rebut pressió. És no és això dels cops, és clar que, clar, ar, que rebut pressió, sí. si us plau, si us plau, no polemitzem entre listes, no. a mi m'agradaria jo... polemitzar ah, amb jo la. Jo faré, Reborn. jo faré una reflexió Ell, i i després li faré una pregunta molt directa. El si preguntava o deia que molta gent es pregunta en què ha cedit la CUP. Exacte. De substancial. Jo diré, és a dir, molta de la gent de la CUP té la sensació, i d'aquí ve el debat a l'Assemblea Nacional d'Esparreguera, que la CUP ha viscut durant cinc mesos supeditada a Junts pel Sí, perquè va investir un president i va donar suport a un govern que du a terme una sèrie de polítiques que per la CUP són absolutament eh, o són antagòniques de la CUP i aquest govern per això, està allà per això no a és a dir, si no bueno, guanyin les eleccions o bueno, però, però, dir... si no no investeixin un president evidentment ho fem, que ho fem entenent que eh, ho fem eh, amb, amb el que, no que no portarà a terme el seu programa electoral tampoc. evidentment, no, no, però és que això nosaltres no estem demanant o no hem demanat que Junts pel Sí desplegui el programa electoral de la CUP sembla de vegades, pot semblar, no? Mm, home, jo crec que... que... Amb això dels pressupostos, per exemple, dic, perquè... Amb això dels pressupostos, que jo per què, sàpiga... Per no què en... no, els han parlat? Interpel·la. Vull dir, els hem parlat, interpel·la. sí, però no ho ha semblat. <laughs> Deixem en fer un salt al futur per què més immediat. Perquè hem estat discrets, i perquè ens ha agradat poder parlar les coses amb discreció, perquè, com tothom sap, tampoc ens agrada la... Creu que hagués estat que un espectacle, això. la negociació al Parlament? hagués pogut ser un espectacle, perquè en el fons anar cada dia o en els dies de reunió hem d'anar a explicar permanentment eh, com van les reunions o com deixen d'anar, per nosaltres no és que sigui secret és que si ens agrada que sigui la militància que prengui les decisions i faci les valoracions a partir del moment en què les coses estan als mitjans, perdem la possibilitat de debat els periodistes de en diem faig, transparència faig, faig, faig un pas acabem, enrere, però, faig, un pas enrere que són faig un pas enrere però només per agafar una mica d'impuls ah. i recordar que si no se supera la qüestió de confiança s'obriria un procés d'investidura de dos mesos passats els quals, si no s'investís nou president, s'haurien de convocar això sí, automàticament, noves eleccions la pregunta per l'Eulàlia Raguany és a veure, la CUP és indiscutible que aquesta legislatura ja es va cobrar una peça Artur Mas. El problema ara, per la CUP es diu Carles Puigdemont, se'n voldrien cobrar una altra de peça o hi ha ganes de refer el suport parlamentari al govern del president Puigdemont i de refer la col·laboració i el pacte d'estabilitat amb Junts pel Ser? Nosaltres no ens volem cobrar cap cap, uh, no, no es tracta d'això, i nosaltres avui ho hem dit, i portem temps dient-ho nosaltres, eh, uh, una cosa eren els pressupostos i l'altra cosa era el que nosaltres en teníem per estabilitat. Per tant, per nosaltres, evidentment, hi ha voluntat de tendir ponts perquè els objectius que ens han marcat comuns de la legislatura, ho hem dit avui, hem dit avui no es trenca un acord, sinó que muda perquè en teníem que, evidentment, per molta gent generava canvis i, per tant, evidentment, muda, de la mateixa manera que hem, hem dit que hem ensopegat però que ens podem tornar a aixecar i que ens se vol dir que ens movem. I si ens movem, vol dir que avancem. Per tant, evidentment, nosaltres, amb tot el que tingui a veure amb, amb el full de ruta establert, per més que hi tinguem diferències també, però amb, que tenim clar l'objectiu, amb això hi serem. Ah, en Subpagàs sabíem que podia passar tot això el procés, el que es faria la traveta al propi independentisme, hi havia molts que no s'ho esperaven. Avui Soraya Sant de Santa Maria li faltava a fer les seves declaracions amb unes castanyoles perquè estava molt contenta i a més venint a dir allò, com deia també Miquel Iceta, de jo ja ho deia, que això no anava en lloc. Eh, quan la CUP diu que això muta tot plegat... Eh, a què es refereix? Jo me recordo a la classe de naturals que em deien res no es crea ni es destrueix a l'univers, sinó que únicament es transforma a la natura. Què vol dir que muta? Amb els tots els públics, eh? Vull dir, que ho entenguem tots. Però per nosaltres el que veníem a dir també vol que hem vingut dient els últims dies. És a dir, nosaltres enteníem que la coordinació o el treball col·lectiu que havíem de fer no s'ha de centrar tant en la dinàmica parlamentària ni en el parlamentarisme, sinó en una qüestió més política de pilotatge del procés d'entendre conjuntament com avancem en la construcció de les estructures d'estat o en eh, allò que requerim per la construcció de la república com reaccionem davant els embats de l'Estat de manera conjunta i col·lectiva, no com fins ara. Però què millor que, que un no Parlament fet? per decidir això? Ho dic perquè vostès parlant d'una presidència col·legiada al govern de Catalunya, i el Parlament, que és per definició col·legiat amb els seus diputats, votació, diversitat, per què no ha de ser parlamentari? Perquè qui està pilotant el procés és el govern, no el Parlament. Per tant, nosaltres el que diem és que seiem... Govern, Junts ah. pel Sí, i la CUP... Perquè vostès no juguen al Parlament. Que ho, dic, eh? ho dic perquè no, no ho ho juguen prou la carta que tenen per decidir el Parlament. Vull dir, si vostès juguessin no. més a la transacció al Parlament de Catalunya, igual el Parlament tindria més pes. Però qui està pilotant el procés i qui està fent una sèrie de coses que al Parlament no arriben perquè són competència del Govern i les ha de fer el Govern, és el Govern. I aquí, nosaltres, fins ara, no hi hem tingut... Ja no hi incidència, sinó no hi hem conegut o no hem sabut... S'han plantejat entrar al Govern en algun moment? No, entrar al Govern no. no. Home... Jo és que crec que això és el que s'hauria de fet des, de, des del primer dia. Vaja, si hi ha un compromís de govern i una declaració del 9-N, doncs eh, se suposa que eh, t'has de seure govern i força política que et dona suport per eh, pautar què és el que farem d'aquí a 18 mesos, d'aquí a 6 mesos, d'aquí a l'estiu, d'aquí a finals d'any. I això és el que s'hauria de fer. Per tant, jo entenc que això és el que s'hauria de seguir fent, eh, si és que realment el que es vol és tirar endavant doncs, tot aquest procés cap a, cap a, la independència. Si no, doncs, plegues veles i, i convoques eleccions i avall fa baixada. Per tant, jo no crec que sigui una massa, una, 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 una bona decisió presentar una qüestió de confiança al mes de, al mes de setembre, perquè ara estarem remenant l'olla fins al mes de setembre amb la qüestió de confiança i al capdavall les qüestions, una qüestió de confiança presentada perquè et dongui la confiança la mateixa força política que ja te la va donar a la investidura i cap altra més, no, que allò que tinguis diverses alternatives de confiança. No, no, a, a veure, si potser Catalunya sí que es pot, ens donar la confiança, o potser Ciutadans ens donarà la confiança, o potser el PSC ens donarà la però confiança. Però pel mig, pel mig no. haurà passat que el govern Clar, haurà però, perdut la però, votació de totalitat sí, dels pressupostos. no, no la busques, aquesta confiança. Tu el busques, Eulàlia Rauan diu que no. Tu busques, no. Tu busques no, aquesta confiança... No, no, ja l'ha perdut, ja l'ha perdut. La però que diu que no. no. Pel mig hauran passat unes eleccions del 26 de juny. També, Què pot canviar sí? això? També. Per la CUP, no, que per no li interessa. Per nosaltres res, però per qui planteja la qüestió de confiança per la resta de forces polítiques del vol, Parlament poden canviar vol dir moltes quan coses. Han fet clau electoralista, això? Home, sí, no crec que... Vaja, em sorprendria que el president Puigdemont presentés la qüestió de confiança per replegar el, el suport de Catalunya Sí Que Es Pot per un hipotètic no. pacte amb... Jordi, igual és que considera, i avui he explicat al president Puigdemont, que no té la confiança de la CUP. Doncs és que plegui. Bueno, o que plegui la CUP. <laughs> és a dir, clar, no. en aquest sentit... Sí, bueno. bé, ho veurà, plegar. ell plegarà el dia que la CUP no demostri que no té la confiança en ell. És a dir, si tu presentes una qüestió de confiança, per què és? Perquè és consideres que, no la, que igual no, no, la tens? No, perquè tu necessites que es ratifiqui una confiança que et van donar en el seu I moment. I que ja no hi és. Eh? No, no, saps, saps si no home, no considera que no. Ell, ell no. avui ha dit si no, no presentaria una qüestió de confiança. El, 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 fet que la CUP no voti els pressupostos i li presenti una esmena de totalitat com si fos Ciutadans, PSC o el PP, eh, vol dir que eh, és bastant evident a ulls de tothom. Quina confiança té la CUP fent el mateix que fa la senyora Rimades amb els pressupostos? Si el, Davant si si d'això tu si has el, de dir... Si, si el president de... Puigdemont sapigués que, el, que no té la confiança de la CUP, no presentaria bueno, una perdó, qüestió de la, confiança. L'Àlia Raguant ha dit que ells els ha sorprès, però que és, després amb és, és lògica faci la moció de confiança. És absurd el, perquè la perdria segurament, la perdria clarament. No, bé, oi, però no, Jordi... Eh? I no hi ha cap president del govern que presenti cap ni un, cap no. ni un a la història del parlamentarisme que Jordi, presenti una qüestió per de confiança... no, no, però per, per, per només una cosa Tant, última. Directa, la perdria pregunta, si no hi hagués negociació directa, directa. i política. Pregunta directa a qui té alguna de les claus per contestar aquesta pregunta. La qüestió de, fiança, la qüestió de confiança del president Puigdemont està perduda, a Eulàlia Arruan? Ara jo aquestes alçades... No ho sé dir, però no crec que estigui perduda ara mateix. No ho sé. Uh -huh. Ho han de votar. Quan Suárez va presentar una cosa de confiança, que estava allà sota mínims, no la va presentar per perdre-la, sinó no, per, per aixecar per però no tenia... Quan Felipe González va presentar la seva al cap de 10 anys, no la va presentar per, per Jordi, perdre la, però -la és sinó que sinó també per... dèiem això d'altres votacions. Amb la CUP, aquest, aquest esquema no val. És a dir, la gent, a dia d'avui, jo crec, jo, no, no només els analistes, només els politòlegs, Vaja, no sabem eh... què passarà perquè no sabem... No, o sigui, el patró de la CUP, i ens ho abans la, la mateixa Lòlia Rauan, el patró de la CUP no és l'habitual. No està assegurat que votin a Carles Puigdemont. Jo et diria que fins i tot hi ha moltíssima gent que creiem que més aviat eh, faran caure la moció de confiança és a dir, ni, oh, no, ni idea. És a dir, no ho sabem, perquè jo crec que ni ells mateixos no ho saben. Que la CUP no l'entén massa gent, això és cert. Ara, que el president Puigdemont presenti una qüestió de confiança per perdre-la, realment no, no, passaria els llibres no, no. de la història. No, no la presenta per perdre-la, la presenta per pre forçar una negociació política. Seria fora de no la lògica política, en tot cas. Per, per, tenim sí, algunes claus sí. proporcionades per la volada de Raguán. La CUP no té cap ganes d'anar a unes noves eleccions anticipades, considera que la legislatura no està perduda mirarà de refer eh, les condicions de confiança per recuperar el pacte parlamentari amb Just pel Sí i, eh, finalment, també ens ha comentat doncs, que eh, no donen per fet el pressupòsit que el president Puigdemont tingui perduda la qüestió de confiança. I dona per fet que la tingui guanyada? No. Tampoc. No ho saben. I a ja l'estiu, per pensar... Si no ho saben ells, què hem de saber nosaltres? Perquè ha de saber Puigdemont. I corregir errors. Hem, hem, conegut que hi havia la qüestió de confiança fa 3 hores. Ah, no, per això, vull dir, no. si no sap, vull dir que si no ho sap la CUP, el president Puigdemont és difícil que sàpiga que sorti la victòria d'aquesta moció de confiança. El d'or Buffett. No, o no? Ha alguna cosa de canviar? Un minutet mal comptat per arribar al punt de les 10 de la nit. Hem mirat a condensar en una hora de polièdric doncs una jornada especialment tempestuosa per la política catalana en la companyia i l'ajuda d'una doncs, de les diputades protagonistes avui d'aquest ple de totalitat al Parlament de Catalunya que no ha servit perquè el govern pugui sortir-se'n amb la intenció de poder tramitar els pressupostos per aquest any s'han quedat sense i el president Puigdemont, perduda la majoria parlamentària, ha anunciat que s'ha sotmetrà a una qüestió de confiança passades les vacances d'estiu. La CUP en el punt de mira, en l'epicentre de l'actualitat política catalana. Eulàlia Rauant, gràcies per ajudar-nos a fer aquesta hora de paradigma polític a la Ràdio Nacional de Catalunya. Bona Moltes nit. gràcies, bona nit. I als oients del Poliedric, els convidem demà a un especialíssim començament de campanya electoral, perquè efectivament, coi de campanya. Demà i tornem a ser, comença la campanya per les eleccions espanyoles del 26 de juny. Ens acompanyaran tant el Toni Aire com el Jordi Mates, una edició molt especial, i que eh, ens agradaria disposar de la confiança que eh, sempre ens proporcioneu. Gràcies i fins demà.